Hola amics, vaig a veure avui estem amb un nou vídeo on avui anirem a Anglaterra, vale? Aquí tenim els avions, volarem amb EasyJet i espero que us agradi i li donem al intro vídeo, ens veiem a Anglaterra i a l'avió. Estem aquí, fem un... Només hi ha una mica contra llum, però bé. No, bé. No, és que sortia el vídeo. Bé. Si vols. Jo vaig veure... Vinga, aneu-vos posant aquí. Ho agafarem al fons de les muntanyes. Ai, quina por. Quina por, això. Això sí que ho pot fer. Continuarem aquí amb el segon vídeo, entre cometes, del dia 2. Estem a la platja amb un dels acantilats més grans de tot el món. Crec que era el 6è. Com voleu veure, avui hem visitat la platja. Estem al lloc, que també hi ha moltíssimes onades. I ara seguirem amb el vídeo. Ens veiem d'aquí un... Continuem amb el tercer dia. Ja s'està acabant el dia, avui no hem gravat molt contingut perquè hem estat fent més classes, però ara sí que us ficarem unes quantes imatges i minivídeos d'anem a veure a la platja com caurà el sol i esperem que us agradi el tercer dintre. Continuem amb la platja, aquí la teniu a mi, la platja, i aquí darrere la gent a apoyar el canal. Mira, mira, tota la manada, tots subscriptors. Sí. Bueno, pues... Tornem aquí una altra vegada. Ja és el dia 4. Ha passat una mica de temps. Ja dia 4. No, dia 3. Ja no es porto ni el compte. Ha estat bastant bé. No, no hi ha hagut res, el problema és que no he pogut gravar molts vídeos perquè hem fet sobretot moltes classes. Demà, que serà ja dimecres, ens podrem fer més vídeos, que anirem a una ciutat com ja he dit anteriorment. I tinc la idea de comprar una samarreta al City i ja us l'ensenyaré. I bueno, aquí estem a l'habitació. Bueno, estic... ja és molt de nit, exactament. Són... Ara és... Vale. El mòbil no té sobre. Espero, ja recordeu que si us agraden aquests vídeos li doneu a like i us subscriviu al canal perquè així m'ajudeu a apoyar apoyar el canal, evidentment. Exactament són les 9. Aquí ho podeu veure. Aquí està més o menys l'habitació. Vale. Roba la paret i la porta. Sí, ja sabeu, si us agraden aquests vídeos, doneu-li like i ens veiem el pròxim dia. Ara tornem aquí ja, penúltim dia, últim sencer, podríem dir ja, aquí a Anglaterra, vol dir que el vlog ja s'està acabant, una pena. M'agradaria haver gravat el moment on he comprat les coses, el problema és que m'han dit que allà no es pot gravar, te poden ficar una multa. Llavors us les ensenyo ara ràpidament i si ja us agraden me les veureu que en algun vídeo segurament sortiran. I ara comencem. Tinc aquí una samarreta de Manchester de Chelsea d'aquest any original, val? Està bastant bé aquí la marca. M'ha costat uns 75 euros, seria uns 85 euros més o menys. Després tenim aquí pel meu germà la pilota de la Premier, val? En aquest cas aquí es veu president, el seu de la Premier, està bastant bé.
I això també és pel meu germà. Podríem dir un mini bolset que ens ha costat 14 euros. El pes 11 i me diuen molts, per què te l'has comprat? Sabem que tens Xbox, però per què t'has comprat? Perquè valia 50, o el que seria a Espanya, un euro. Un euro aquest joc, val? És de Novet i està bastant bé. I per acabar tenim el Funko Pop, que valia 12 pavos, l'equivalent a 13 euros, ens ha costat 8. I ja, vam deixar aquí, fem una mica així. I això seria més o menys el que ens hem comprat. Ja sabeu, si us agraden aquests vídeos, doneu-li like i subscriviu-vos. I ens veiem demà, que és l'últim. Hola, professions. Avui estem en l'últim dia. És l'últim. Són exactament les 7 i 6 del matí. I ens despertem. Última vegada que estarem a la casa. No sé si se sentirà bé perquè hi ha molt aire, però aquí està la casa, la nostra maleteta, i ens tornem cap a Barcelona. Una cama elàstica, aquí hi ha això. Baixem amb la maleta i el cotxe. L'última vegada que veurem sense la casa. Continuem amb el lloc. Bueno, tornem aquí. Ja estem a l'avió. Ara us diré una mica com és l'avió. Bueno, ja és de nit, no m'he deixat gravar molt, però ja estem, la gent ja està a l'avió i ens veiem a Barcelona. Ara seguirem a Barcelona. De la Premier.